Está entusiasmado. Entusiasmado. L'advocat d'Iñaki Urdangarín, Mario Pascual Vives, es declara entusiasmat amb les mesures cautelars dictades pel tribunal. El marit de la infanta Cristina ja és a Ginebra i diu al seu missè que no li han afectat els insults que va rebre en sortir de l'Audiència Provincial de Palma. Diego Torres va viatjar i hora baixa a Barcelona, però no podrà sortir del país. Bon dia. El fiscal Pedro Rac no presentarà recurs contra les mesures cautelars. Diu que són raonables i tampoc no considera insòlid que es permeti a Iñaki Urdangarín sortir de la Unió Europea. Rac prepara ja el recurs davant el Suprem per demanar més pena per a Urdangarín i Torres. I a més, assegura que la majoria de fiscals anticorrupció reben pressions. Ell mateix ha estat objecte d'amenaces. Hasta cartas de tipo amenazante, cartas con insultos, seguimientos, etc. L'advocacia de la comunitat ja ha presentat recurs contra la sentència. Vol recuperar els doblers malversats, però el govern té ara mateix un altre front judicial obert. La Federació Hotelera de Mallorca qüestiona que els visitants hagin de pagar un impost per l'impacte mediambiental que provoca el turisme i, en canvi, no es gravi als residents. És un dels arguments que utilitzen en la demanda que han presentat davant el Tribunal Superior contra l'impost turístic. I aquesta empresa de Mallorca replega més material per por de quedar-se sense estoc davant la vaga d'estibadors anunciada per a dia 6 de març. La protesta es produeix just en temporada alta per a la construcció, un dels sectors que es pot veure més perjudicat per l'aturada dels focs. L'estat de les plantes infectades per xilella fastidiosa demostra que la plaga es va instal·lar a Menorca ja fa anys. La setmana que ve es coneixerà la superfície del bacteri que afecta l'illa. La principal preocupació dels pagesos afectats és ara saber qui pagarà les despeses de la destrucció de les plantes malaltes. Ciutadella s'afegeix al carnaval amb noves taules i navetes. Ha començat a canviar la fisonomia de la ciutat i ara torna a l'època talaiòtica i dels romans. I a Palma, firaires ultimen els preparatius de les atraccions i de les paradetes de la Fira del Ram, que demà obri al públic i que serà oberta fins després de Setmana Santa. I al Temps d'Esports, bon dia. Javier Olaizola ha tornat a ser molt directe i expressiu sobre quina ha de ser l'actitud demà de l'equip contra el Tenerife, classificat en posicions de play-off d'ascens. El tècnic té clar que han de sortir a mossegar el coll o un rival que arriba a Palma amb una ratxa de 8 jornades consecutives sense perdre. Olaizola ha convocat de 9 jugadors pel dubte de la recuperació de Campa Badal. I ahir vespre es va fer l'estrena de la pel·lícula 100 anys després, que recopila la història del club mallorquinista. Una gran representació dels mites més destacat del mallorquinisme, entre ells Héctor Cooper, Gregorio Manzano i Miquel Àngel Nadal, com també els actuals dirigents i plantilla varen ser a l'acte. I avui, a més, comença la Copa del Rei més balear. El Camp Ventura serà el primer a entrar en joc avui vespre als quarts contra el Río Duero de Sòria. L'Ushuaia, com a cap de sèrie, juga demà directament la semifinal.